L'avís ve de gent que hi havia organitzat els diferents ponts d'entrada a la P7, de la zona del Maresme, també pel Vallès, que ens fan un primer avís on diuen que 14-15 cotxes de Guàrdia Civil s'estan dirigint cap a la zona del Baix Montseny. En aquell moment ja salten una mica les alarmes i tots els col·legis electorals doncs, comencen una mica a fer un reclam de gent, perquè era com una loteria a veure qui li tocaria, i tothom comença a fer una crida de que aquí necessitem gent, aquí necessitem gent. Amb la primera trucada que arriba, doncs, tot és organització. La segona trucada és la que ens diu que venen per la P7 i que estan sortint del peatge i que claríssimament entren a Sant Celoni. Aquí és el moment, doncs, hi ha molts nervis, hi ha molta confusió, que si venen primer al Pallerola, que si estan anant a l'Ateneu, fins que ens comencen a arribar imatges de que realment estan a l'Ateneu, però que passen de llarg davant de la multitud de gent que els espera a les portes del col·legi electoral. Ja feia una estona que corrien rumors de que s'acostaven i van començar, ja havia molta gent al carrer, en aquest carrer d'aquí, però va començar a venir altra gent del poble, inclús d'altres col·legis, perquè tot indicava que venien cap aquí. Vam sortir per intentar confirmar que la informació fos certa i quan la vam confirmar vam trucar dins perquè amaguessin, perquè posar les urnes a resguard. I aleshores, al cap de pocs moments, ja va aparèixer la Guàrdia Civil, van desembarcar, però no van atacar. Van desembarcar, en un moment donat van tornar a pujar els cotxes i van tirar carretera avall. Aquí van haver-hi uns moments de tensió, els guàrdies civils van baixar, preparaven escuts, es carregaven les escopetes, i un dels bombers que estava a l'Ateneu doncs, va estar parlant amb ells i va acabar pactant que marxaven. Però aquí els veïns ens vam posar pel mig i crec que vam aconseguir que no arribessin als col·legis. Era un continu d'imatges que estàvem rebent i, clar, molta tensió, per dir, a veure si venen, i sí que va haver algun moment que, ostres, que venen, i no eren, bueno, notícies falses, o... Bueno, per posar nerviosa la gent, suposo, i la tarda sí que va ser quan realment sí que venien, i nosaltres teníem els Mossos aquí, ens van confirmar que sí que venien. El que decideix la gent aquí és amb un instant de segon, és començar a agafar els contenidors que hi ha al voltant de l'escola i decidir una cosa, és que si venen doncs els hi posarem difícil. Els hi posarem difícil que s'emportin les urnes, i es crea doncs aquí un grup d'unes 25-30 persones que en menys de 5 minuts doncs munta una barrera per tal de prohibir l'entrada doncs als accessos a l'escola. Que tot el poble va tirar al carrer a poder estar tots junts i també ens comunicàvem amb els pobles de Vallorguina i això, i ens n'anàvem, si allà necessitava gent, anàvem amb nosaltres, i si aquí doncs venien també, o sigui que aquí estava planíssim de gent, vull dir, no vam poder, ni a la porta podien entrar. Just vam arribar aquí al carrer Sant Martí, que van quedar dos cotxes parats, per aquí al carrer Sant Josep va sortir tota una gent que estava aquí a l'Ateneu, si no m'equivoco, i van amb contenidors, van fer una barrera per fer una mica de resistència. Ens diuen que estan esperant a la benzinera de l'entrada del poble, estan esperant a que els Mossos en qüestió els hi portin la urna, que si no els hi portem la urna, doncs no... Bueno, vindran i hauran d'entrar, no? És aquí on es produeix aquesta negociació de què fer, i s'opta doncs, per donar una urna, que evidentment no hi ha les butlletes, que no és la urna especial del referèndum, però un cop entrarà aquesta urna, doncs ja no tornen, no tenim més notícia. Anir al comboi junt, i aquí en el carrer Sant Martí van quedar el comboi partit, perquè hi havia dos cotxes entremig del comboi, uns van seguir cap a Campins, m'imagino, i els altres van quedar aquí tallats. Ens van avisar des de Sant Celoni que havien parat al casal, allà a Sant Celoni, i ens avisaven que, bueno, que havia, no havien fet res i que pujaven cap amunt. No sabíem perfectament si pujàvem a Campins o pujaven a Sant Celoni, allà a Fogàs. El que sí que després ens van dir que s'havien perdut, que es veu que el GPS, com es comentava, havien posat càmping, en vez de Campins,
i bueno, van anar fins al càmping de Riera Ciuret, que és el més proper que n'hi ha. I la segona notícia és que després, al no trobar ningú allà, que estava tancat lògicament, van anar cap a un altre càmping ja més amunt. I suposo que el tindre'l tancat doncs és quan van deixar que s'havien perdut. Van pujar els municipals de Sant Celoni dient que anaven a buscar-los, que s'havien perdut. A través de tot el que va sortir de les urnes que teníem amagades dins els arbres, el dels pins al mig de la carretera i tal, i es van perdre, doncs van posar això, no? Aquesta frase, Campins is here, amb les coordenades que havien votat, i era en plan de fer la conya d'aquest tema. I va tenir molt èxit. A Campins recordem d'una manera festiva, perquè no va passar res, per sort, però sí que no es pot ni oblidar ni perdonar, no?, del que havien fet aquí al costat, aquí a Vilalba, ni on sigui. I van venir doncs, uns 18 vehicles de la Guàrdia Civil. Nosaltres estàvem a la porta, érem unes 30 persones, no seríem gaire més. Estàvem amb les mans aixecades i els volíem deixar entrar perquè en principi la urna ja no estava, o sigui, quan ens van avisar que venien la vam treure, la urna no corria perill. Però bueno, es van aturar els 18 vehicles, com aquest carrer s'ha estret, es van esperar a reagrupar-se, quan es van reagrupar sense dir res, ni deixeu-nos entrar, ni venim a fer no sé què, ni tenim un requeriment de res, doncs van començar a estomacar, es van obrir pas, nosaltres ens vam resistir a que no ens peguessin, però bueno, ens van picar, van entrar, van començar a regirar tot el centre cívic i van sortir amb unes bosses d'escombraries de color negres, que després, quan veiem les imatges, no es van emportar res. O sigui, quan eren bosses d'escombraria de color negres és perquè d'aquell col·legi no s'emportaven res. Quan s'emportaven la urna, sortien amb la urna amb la mà directament. I d'aquí doncs, se'n van emportar les urnes que són del govern d'Espanya per les eleccions normals i res més. Tenim la impressió de que és el nen que pega el nen gran, que pega el nen petit al pati de l'escola i que li pren a l'entrepà perquè és dèbil i no es pot defensar. O sigui, van venir a un poble petit perquè sabien que aquí ells eren més policies que nosaltres persones a la porta i que fàcilment ens podien estomacar, podien sortir doncs els seus informes com que havien tret la urna d'un col·legi més, quan no se'n van emportar absolutament res. A Dosrius, igual que a tots els pobles de Catalunya, va ser un dia intens de lluita democràtica i de molta dignitat, moltíssima. Tots els pobles on vam votar vam resistir a l'embat de la Policia Nacional o la Guàrdia Civil. Alguns vam rebre de valent, com aquí a Canyamàs i a Dosrius, un municipi on van destinar dues vegades doncs, a abatre els votants que hi havia en els col·legis electorals. És un poble petit, amb pocs habitants, i va ser un impacte molt gran per un poble com el nostre. Quan van entrar a l'escola, en formació de tortuga, com els exèrcits romans, tot això ho hem vist amb els Astèrix i Obèlix, van ser uns segons que ho recordo amb molta intensitat i semblen molts minuts, però quan es anaven acostant em vaig adreçar a ells, vaig avançar uns 5 metres més o menys amb les mans alçades, els vaig dir que era l'alcalde i em van escoltar i es van aturar, em van empènyer cap on era la resta de la gent que estaven tapant l'entrada del lloc de votació, en el menjador de l'escola, i allà va començar la càrrega i jo, com molts d'altres, vam rebre contusions doncs, de diferents consideracions. Ens van enganyar perquè no estem acostumats a protegir-nos, però parles amb tota la gent que hi era i tornarien a ser, i tornarien a anar. Jo, en el meu cas, tinc dos fills, i els meus dos fills i el meu marit estaven dintre del grup de persones que van rebre. Els meus dos fills també han denunciat, i també un va acabar a l'hospital, en Ferran, que va venir amb tu, i l'altre també, van acabar tots dos a l'hospital. Què van fer? Tornar. Què va provocar això? Va provocar que la gent del municipi, que poder no volia ni participar, al saber això es tornés a activar tota la votació. Viva, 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 viva
Després de les càrregues policials ens van posar d'acord la majoria de persones que van rebre lesions i vam anar a formular una denúncia conjunta. La denúncia és individual, però hi vam anar conjuntament i vam fer una crida a la ciutadania perquè denunciés si és que havia patit els efectes de les càrregues. Per què ho vam fer? Doncs perquè la gent no s'espantés. Hi ha gent que, davant del que va passar, doncs temíem que potser per por doncs no gosés a denunciar i vam anar molts conjuntament. En total consten 26 denúncies per lesions, que la van fer un dia els Mossos d'Esquadra, i al cap d'una setmana aquí a l'Ajuntament se'n presenten 3 guàrdies civils per citar-me d'un dia per l'altre a la caserna de Guàrdia Civil de Sant Andreu de Barca, perquè ens havien obert una investigació per 2 possibles delictes de desobediència i resistència greu a l'autoritat policial. Ens van alarmar de que pujaven i bueno, ens vam trobar en un moment molt, saps, com que no sabíem què fer i bueno, pues, un grup d'aquí van decidir de tallar uns arbres perquè no poguessin pujar. Llavors ens vam enterar que era una falsa alarma i no van pujar, vull dir, van passar pels 4 rellotges i van seguir cap amunt. Com a avís de si pujaven o no, estàvem tots connectats i vam dir que sonaria la campana de diferent manera que com sona amb les hores, no? Llavors, clar, com que ens van avisar que pujaven, es va sonar la campana i va haver-hi aquí un botibuc, les mares corrent amb els cotxets pel carrer. Bueno, no sé, una mica, clar, jo no vaig viure la guerra, però una mica com l'època de la guerra, no? Que veies, saps, la gent pels carrers que, saps, que anaven corrent sense... Es van amagar en una casa, no? Les mares amb els cotxets... Perquè, bueno, perquè sents la campana que sona de diferent manera que quan sona sempre i si t'han avisat de que si sona així és perquè algú greu passa, perquè anàvem en plan com molt de confiats, no? De, bueno, doncs això, no? Anem, sí, votarem i tal i qual. Però clar, quan comences a veure les imatges aquelles tan bèsties, doncs ja veus el que és la realitat, no? Que falta... Que falta decisió, falta valentia política, al meu parer, per no arronsar-se. O sigui, crec que si la gent que està dalt, que estan a dalt, no estan disposats a anar a la presó, han de sortir i deixar pas als que sí que ho estan, perquè calen passos ferms. Llavors, penso que hi ha gent que està allà i té la por al cos, i llavors estan condicionant a tot un poble. Cap a la República directes, segur. Això va ser el nostre primer pas i d'aquí endavant i en poc temps serem independents, però segur, ningú pot amb nosaltres. Catalunya té soldats, bueno, a milers, els guanyarem segur, però segur. Jo com a balanç positiu d'aquí al poble, de molta gent que sé que no, que en cap moment haguessin plantejat una independència de Catalunya, i del que vam viure, doncs, ara sí, no? No he tolerat gairebé, és que la lectura prèvia del que anàvem a fer aquell 1 d'octubre era molt diferent, no? Doncs algunes forces polítiques ho tenien com una eina per seguir pressionant doncs, a l'estat espanyol per un referèndum acordat. En canvi, doncs, moltíssima gent, la gran majoria de la gent que va estar defensant les escoles, aquell dia va defensar les escoles perquè era aquell el referèndum, no? Un orgull immens, o sigui, és una satisfacció de veure la unió i això el que ha provocat és que aquesta unió es mantingui i es reforci, perquè cada vegada hi ha més gent disposada a dir la seva.